Seguim portant el nom de Valents a tots els municipis de Catalunya, seguim amb un creixement sostingut, continuat, estem ja presents a les 4 províncies de Catalunya, a molts municipis, seguim creixent, les nostres juntes locals cada cop atrauen més gent, més simpatitzants, més veïns que volen sumar-se a un projecte que ve a canviar la política a Catalunya, que ve a canviar els ajuntaments. Avui hem vingut fins a La Roca, on hem constituït la nostra junta local, amb el César al seu capdavant, amb un gran equip al darrere, que segur es presentarà a les eleccions municipals el proper maig aquí a La Roca per canviar el govern actual, un govern que no atén les necessitats dels seus veïns, dels seus ciutadans, que té La Roca molt descuidada i que els seus veïns demanen urgentment un canvi, i aquest canvi passarà per Valents segur el proper mes de maig. Estem aquí constituint la Junta Local i, com deia la Eva, es té que canviar les coses d'aquí de La Roca perquè fa més de 4 anys que no es fa absolutament res. Entre el claravagam, les canalitzacions, els terres que estan tots bruts, es té que fer una reforma total de La Roca, amb la qual cosa en Valents ho aconseguirem.